En aquest videotutorial veurem com podem crear una base de dades mitjançant el programa LibreOffice. Per fer-ho ens adreçarem al menú Inicia i triarem tots els programes. Aleshores localitzarem el paquet de LibreOffice i a les aplicacions que es despleguen triarem LibreOffice Base. D'aquesta manera s'obre un auxiliar que amb 2 passos ens permet crear una base de dades. El primer pas consisteix en seleccionar si volem crear una nova base de dades o bé obrir una base de dades que ja existeixi. En aquest cas deixarem l'opció que apareix per defecte i en el següent pas haurem d'establir que no volem registrar aquesta base de dades al LibreOffice i mantindrem activada l'opció que ens obri la base de dades per editar-la un cop s'hagi creat. Ara ja podem fer clic a Finalitza i d'aquesta manera ens demanarà que desem la base de dades a una carpeta del nostre ordinador. Li assignem un nom, per exemple, Agenda, i ja podem desar la base de dades. En fer-ho, ja se'ns obre a la interfície del LibreOffice Base i d'aquesta manera podrem començar a crear els diferents elements que formen part d'una base de dades, com poden ser les taules, les consultes, els formularis, els informes, etc. I això és tot.